Starting Lab neix de la necessitat d'intentar donar continuïtat als projectes de final de carrera del grau de comunicació audiovisual de l'especialitat d'interactius. Eren projectes que es desenvolupaven ja prèviament abans de que comencés Starting Lab en col·laboració amb estudiants de la Facultat d'Enginyeria, de la UPF. Nosaltres en si no estàvem generant cap d'aquest tipus de plataforma com de llançadora, no? de projectes. Llavors Starting Lab intenta cobrir aquest espai i a més ho hem fet de manera absolutament genuïna perquè no hi ha cap referent estatal. Starting Lab té la capacitat d'agafar professionals externs per fer tutories als projectes. La segona cosa important és que estan tirant endavant un projecte real, que vol dir que tot allò que estava en el món de les idees, que a vegades s'aguanta molt bé sobre el paper, en la realitat, quan tires endavant un projecte, s'ha de resituar. Els tres projectes que han estat seleccionats per aquesta primera edició, i passava el mateix amb els que seleccionarem per les properes edicions, ja són projectes que veiem que per la naturalesa del propi projecte i per la predisposició i voluntat dels propis alumnes, són projectes que potencialment poden tenir continuïtat. Són projectes, per tant, que veiem que estan